1. Agricultura. Què és l'agricultura? Doncs el conjunt d'activitats econòmiques i tècniques relacionades amb el tractament del sòl i el conreu de la terra per a produir aliments. El 38% de la superfície de tot el planeta són terres dedicades a l'agricultura. El 38%. Hi ha diversos factors físics i humans que expliquen la diversitat i la localització de l'activitat agrícola. Les condicions naturals, el clima, el relleu i el tipus de sòl expliquen la distribució dels diferents conreus. Cada un necessita unes condicions de temperatura i humitat. Les terres planes són aprofitables per al treball i no tots els sòls són igual de fèrtils. Una altra característica és l'augment de població mundial que requereix una producció més elevada d'aliments, per a la qual cosa es necessita disposar de terrenys agrícoles. Una altra característica són les polítiques agràries, és a dir, els governs i les organitzacions internacionals apliquen plans de millora que contribueixen al desenvolupament agrícola. Una altra característica són els mitjans tècnics i la destinació final de les collites. Al món trobem diferents espais agrícoles en funció de les tècniques emprades i l'ús de màquines i productes químics. L'agricultura de subsistència o autoconsum i l'agricultura de mercat, que és a la venda. Punt 2. Paisatges agraris. La pràctica de l'agricultura i la ramaderia ha donat lloc als paisatges agraris. Què són? Doncs són paisatges naturals modificats per l'ésser humà amb la finalitat d'obtenir productes directament de la natura. Per diferenciar els paisatges agraris, hem d'observar amb atenció el poblament, és a dir, la població, també les parcel·les que hi ha i els sistemes de conreu. El poblament és l'assentament de la població en un territori i això comporta una transformació del paisatge. Anomenem poblament rural a la part habitada de l'espai rural i pot ser de dos tipus. Poblament rural concentrat, quan les cases es troben agrupades. En aquestes poblacions, els habitants disposen de nombrosos serveis per satisfer les necessitats. És a dir, hi ha farmàcies, hi ha supermercats, etc. Pobla de segur podria ser un d'ells. Després tenim el poblament rural dispers, quan les cases estan aïllades les unes de les altres. A Catalunya, aquest tipus de poblament està format per granges aïllades, veïnats, llogarets, i masos, masies, etc. Les característiques de les parcel·les. Les parcel·les són les divisions del sòl agrari i es poden diferenciar per les dimensions, és a dir, si són minifundis o parcel·les reduïdes, o latifundis o parcel·les de grans extensions. També se poden distingir per la forma, que pot ser regular o irregular, i també pels límits, que siguen closes o obertes. D'acord amb aquests criteris, podem distingir dos tipus de paisatges. Paisatges de camps oberts o open fields estan formats per parcel·les obertes i formes regulars, sense tanques que les delimiten. Són paisatges habituals d'Europa central. També trobem els paisatges de camps closos o bocage. Es caracteritzen per parcel·les closes, de formes irregulars i delimitades amb murs o tanques. Són paisatges propis de l'Europa atlàntica. Els sistemes de conreu. Els agricultors utilitzen diverses tècniques o sistemes de conreu per obtenir els productes agraris, els quals poden variar segons la varietat dels productes conreats, podria ser policultura,
en la qual l'espai agrari es divideix en moltes parcel·les petites on es conreen espècies vegetals diferents, i monocultura, on l'espai agrari s'especialitza en el conreu d'un sol producte. Per exemple, cereals, o només vinya, o només olives. El sistema de regatge utilitzat pot ser de secà, quan els conreus únicament reben l'aigua de la pluja, o de regadiu, quan una part del regatge es fa de manera artificial. L'aprofitament del sòl agrícola pot ser intensiu quan s'intenta aconseguir la màxima productivitat en una superfície tan petita com sigui possible i amb grans inversions, adob, llavors seleccionades, maquinària, etc. I extensiu quan es conreen grans parcel·les per obtenir a baix cost grans quantitats d'un producte. Per exemple, el cotó, el cafè, el sucre, etc.